Bé, ara vaig a preparar-me un snack de mitja tarda que en diuen Hot Pockets, que és una cosa que és molt senzilla de preparar i amb un en tindrem prou. És molt senzilla de preparar i va molt bé, perquè això evidentment representa que és un menjar que és antiecològic, anti-tot. Bé, d'aquí, aviam, què passa aquí? Això m'agrada perquè trobo que és laxant, no? Perquè al principi se't fa com una bola, no?, aquí, i és molt pesant, no? Però llavors trobo que et laxa, no? A mi em va molt bé per això, A veure, aquí deia 2-3 minuts, posarem... Espera, això com va? Espereu-vos un moment. S'engega, ara s'engega, ara està això, molt bé, I ara ja se m'està fent la boca aigua pensant exactament en lo bo que serà això. De què està farcit aquest? Aquest està farcit de jamón i queso, això, És aquell full, un 1000 fulles d'aquest, no?, que està farcit de... Això mateix, aquí ho diu ben clar, no? Atenção, não utilizar a cinta de cortado no forma tradicional. Vale. Està en portuguès també, vull dir, aquí inclús pots practicar idiomes, vull dir, això una altra utilitat que té és que et permet practicar idiomes, no?, aquesta cosa. Un altre element en contra del microones, no?, que diuen els ecologistes, és que emet radiacions, no?, i aquestes radiacions, vull dir, penetren el menjar i que això és dolent. Vull dir, la Terra en si està plena de radiació. Nosaltres estem immersos, no?, en aquesta radiació. Vull dir que tampoc ha de ser tan dolent, no?, desenganyeu-vos, no? Això ja està, falten aquí 4 segons, 3, 2, 1 segon, ja ho tenim, Inclús t'avisa, és que és fantàstic, és sensacional. Ja no sé ni què anava a dir, sí. Però sí, tothom aquí s'està omplint la boca de llibertat, no? Aquí. Però és una llibertat tan controlada, no?, que fot fàstic, això. Vull dir, jo aquí... Jo em rebel·lo, no? Jo menjo la bolleria industrial, perquè sí, perquè em dóna la gana, no?, per protesta, no? Respiro fum pol·lucionat, m'enteneu? Fixeu-vos, quin goig que fa això. És un snack de mitja tarda, senzillament. Ara us ho demostraré. Això és una cosa que estic segur que és dolentíssima pel cos, però a mi m'agrada. Combines això amb una Coca-Cola al darrere i hi ha com una espècie de barreja que és explosiu, no? Si tens una llaga a l'estómac te la cura immediatament, no?, perquè et rebenta tot per dintre, que tampoc està malament. No hem de ser tan curosos, tampoc. Jo, que fa bastant temps ja que m'alimento amb aquest tipus de menjar, em noto fort, em noto immunitzat. Vull dir, la meva capacitat de crear defenses s'ha multiplicat per 10. I jo trobo que actualment la gent és tan fràgil, feble, em sembla a mi, perquè no han descobert encara els avantatges que té menjar aquest tipus d'aliment. Paco, mira, el teu snack, Això li encanta. Això li encanta al Paco. Després de menjar-se una reacció d'aquestes, dels Hot Pockets, va com una moto. Això va espitat. Jo per mi que això té cafeïna. Ha agradat, noi? Vinga, va. Li encanta. Això li encanta. Estàs content, Veus, ara ell ja, un cop té, noi, aquí tens l'IPA. Un cop ell acaba de menjar aquest tipus d'alimentació, ja està. Vull dir, guaiteu-se'l, aquí ara ell ja no vol estar més al seu lloc, ja marxa, ja corre, ja
És molt curiós. A mi també em passa, eh? A mi, ho sé, has de ser sincers, a mi també em passa. Vull dir que vaig com espitat, no és cert? Estoy mirando los paquetes porque siempre me gusta comprobar el producto y llevar el mejor, porque sabes, bueno, la gente a veces viene y se lleva el primero que hay, pero a mí me gusta comprobar el envase, ver que no tiene golpes, grietas, ya no solo por una cuestión de que por un golpe pueda entrar alguna bacteria, el producto se pueda estropear, sino por estética, porque puedo tenerlo en casa, no sé, puede estar una semana, no lo utilizo y quiero, no sé, algo presentable. Vamos. Mira, por ejemplo, si no hubiese mirado, está el tema de la fecha de caducidad. Este es del 10 del 1, el otro el 21 del 6. Es un producto que se puede tomar sin ningún problema, pero este es más fresco. Es el que estaba detrás. Si no hubiese mirado, me hubiese llevado este. Y es un producto más fresco que me va a dar más energía a la hora de entrenar. Jo penso que a canvi d'evitar uns quants morts per enfermetats coronàries, vull dir, estem convertint aquesta societat en un grup d'histèrics, obsessius, neuròtics per l'exercici, pel menjar sa i... Què vol dir ser ecològic, no? Anar en bicicleta i atropellar un nen que va amb el cotxet, no amb la seva mare, clar, i si aquest és el canvi... No, i el tio em sembla que ens ve darrere. Mira, ara paro. Home, no, deixa estar, home, que no val la pena. No, deixa estar, no. Que et perds. Què ha dit? No sé el que ha dit, tio. No sé el que ha dit. Però t'ho juro que si me'l torno a trobar a la cara li trenco els morros, t'ho juro. Ai, Déu meu. Encara acabarem tots a la comissaria. Ell hi acabarà. Sí, ell i tu. A l'hospital acabarà. Y yo, de dos que se peleaban, recibe un tercero. Mira, l'altre ecologista, mira, està ple d'ecologistes aquí. Avui Barcelona s'ha bicicletat. Això sí, no? Defensem el planeta, defensem el que sigui, no? Una cosa no treu l'altra, home. Carai. No m'emprenyis tu també, eh? No m'emprenyis, eh? No t'emprenyis, s'ha de sobre. Vinga, va. Mira el paio, mira. Ven aquí, malparit. Hòstia, tu, però si... Una mica més al mates, cony. Fa uns 4 o 5 anys, més o menys, vaig començar a recopilar informació sobre salut, sobre alimentació, sobre ecologia, perquè tinc intenció de publicar un llibre. No tinc editor encara, però ara tampoc em preocupa això, no? Tampoc tinc tota la informació, però ja veig el projecte, no? Un llibre que es dirà El cuento chino de la nutrición, on intentaré demostrar que hi ha certes coses que no són certes i que no van enlloc. A partir d'aquí és qüestió de gestionar tota la informació que tinc en un projecte i a partir d'aquí demostrar. El que passa és que el que em trobo jo és que això són xifres i el que tinc que fer és traduir-ho en paraules, perquè els editors no volen xifres, perquè la gent quan llegeix vol conceptes, no? És una feina difícil, necessito temps, necessito concentració. Les dades les tenim i això, gràcies a internet, això ha sigut un èxit, perquè fa 20 anys hauria sigut inviable haver aconseguit tot això. És increïble.
La natura és molt més sàvia que tots nosaltres. I penso que quan verdaderament ja no pugui aguantar més aquesta agressió per part nostra, el que farà és escombrar-nos, no? Ens esborrarà. Si nosaltres som aquest càncer del planeta, el planeta només se salvarà si la raça humana, l'espècie humana, desapareix. Doncs aleshores fem desaparèixer l'espècie humana. Clar, si és tan important la salvació del planeta, jo això ho tinc claríssim. Si som nosaltres els que portem aquest planeta al caos i la destrucció, doncs hem de desaparèixer nosaltres. I jo m'hi conformo, jo m'hi conformo. Això és ecologisme, no l'altre. L'altre és fer volar coloms i brindis al sol i aquestes coses. No? L'ecologisme verdader és aquest. No? Voleu salvar el planeta? Erradiquem de la faç de la Terra l'espècie humana. Per mi és l'única manera. Bien, muchas gracias. Muy amable. Aquí tinc més documentació sobre aquest tema. He descobert que la informació és poder. És evident. Escrivint aquest llibre també he descobert que el tema de l'habitatge, per exemple, per què? No està tan cansat de que... Dones compte que a vegades estàs en un lloc i et quedes dormint al lloc, i què? Quin problema hi ha? Vaja, ho tinc claríssim. Agafo l'estora, la poso en un lloc còmode i doncs...